de xerrar. Espera! Espera! Ens hem perdut. No, no estem perduts. Observant el sol i valorant el vent de tramuntana, estem... Perduts. Totalment. Si hagués preguntat, ara no estaríem perduts? Per què discutixen? Perquè estan casats. Sé com arribar al port de Catarroja. Sí, com quan havíem d'actuar a Àustria i per no preguntar acabàrem a Austràlia. Pregunta, fes el favor. Està bé, preguntaré. Perla del Túria, podria indicar-nos com arribar al port de Catarroja? A mi no. Si pregunte perquè pregunte, si no pregunte perquè no pregunte. Però si m'has preguntat en la teua vida. Ja et vas preguntar si volies casar-te amb mi i mira com he acabat. Feliç. Extraviat, desorientat, fracassat i tot el que acaba anat. Enamorat. Xafat? Pelat. Cremat? Torrat. Socarrat? Emprenyat! Ai, quan et poses melodramàtic és que m'entren unes ganes de besar-te. No vull que em beses. Està bé, no tornaré a besar-te en la vida. Ah, no? No. Hem ballat la polca enmig de Moscou. Ens hem pintat les plomes al Moulin Rouge. Ens hem perdut a França, Xina, Andorra, Cancún. Ni-hao. Sayonara! Enchanté. How are you? Hem volat muntanyes agafats de la mà, surfejant els núvols d'un gran oceà. Hem besat el terra, hem tocat el cel, Com te no t'estampes amb la Torre Eiffel. hem viatjat amb pluja Amb sol. i nevant Hem vist tigres zebres. i algun elefant. Si tu m'acompanyes, el món no és tan gran. I és que quan em beses, em sento un gegant. Però què fas? És una nova coreografia. Careta. Estic així, així. Fill meu, Sí? et diràs Max, Ja ho sé. com ton pare. Hola! Cantaràs amb nosaltres. Sí. Ballaràs amb nosaltres. Sí, i viatjaràs pel món amb nosaltres. Sí. Ballarem la polca enmig de Moscou. Ens pintarem les plomes al Moulin Rouge. Ens perdrem a França, Xina, Andorra, Cancún. Ni-hao. Sayonara! Enchanté. How are you? Viatjarem amb pluja, amb sol i nevant. Veurem tigres, zebres i algun elefant. Sempre que estem junts, el món no és tan gran. Si tens una família, et sents un gegant. Sí! Qui està ahí? Sóc una amiga. Amiga? Una amiga soc. Una amiga de qui? Perdona si t'he espantat, però cal anar amb precaució. El bosc és molt perillós. Molt perillós. Un caçador. Els gossos! Em van atacar una nit i em van arrencar les dos potes. Si hagueres estat alerta, La culpa va ser teua. teu ha de ser la culpa. Silenci! A nosaltres ens han atacat unes serps. Necessito un cinturó de pell de serp. I unes sabates. Per estar guapa. Preciosa. Ideal. I no contestarem més preguntes. Fotos no. Fotos no. Però- Fotos no. Fotos no. Fotos no. I jo? Amb qui parle? Tu qui ets? Em diuen Max i sóc un aneguet lleig. Sí que és lleig! Pot vindre la cova. La cova pot vindre. No puc. He d'anar a buscar els meus pares. Si vens amb mi, podràs passar la nit a un lloc segur i després pots continuar buscant-los. I els meus amics? Ells vindran després. Silenci! Què em dius? És que... no et conec. Busca'm en Facebook. En Instagram. O en Twitter? Quina vergonya! Sóc l'aranya de l'Albufera, la reina, la diva, l'estar.
la canya. No sóc cap estranya, De mi et pots fiar. Dolça com la mel, sóc inofensiva. Sóc xatximolongui, Em faig estimar. sóc la veu que t'acompanya, la que s'afanya per fer-te dormir. Però quin horror! quina castanya, la vida t'enganya. De sobte fa un gir. Primer t'acorralen, Trenquen les potes, Els gossos amosos mutilen el cos. després no t'estimen, ningú ja no et vol. Per això sóc l'aranya que sempre va de vol. Ara diuen que som bella, una iaia. Estic acabada. Que no tinc l'amor, si ets molt guapa. que sóc un monstre. Tu ets el monstre? Sàdic i cruel. Els fa parlar les dents, venjança. Sóc l'aranya de l'albufera, la reina, la diva, l'estat. Sóc l'aranya i sóc la canya. No sóc cap estranya, de mi et pots fiar. L'aranya és la canya. Oh, només sóc una humil estrella de la cançó. La millor. La més gran. L'aranya és la canya. Fotos no. Fotos no. Fotos no. Per favor. Aranya, Ara? Ai, no sé. aranya, Això igual sí. picants, aranya. Això no. Vull dir, parla'ns, aranya. La teua veu mola muntó. Això penseu? De tot cor. Si és així, que puja el teló. Sóc l'aranya. Yeah, yeah! L'escriu en lluna plena, una nit de pluja, vaig néixer en un niu. A prop d'un riu, Ja de ben xicoteta, picava molt inquieta i actuar era addictiu. Ja era bona actriu. La meua fama travessa boscos, llacs i continents. Som una estrella que pica molt, som millor que Beyoncé. Oh, put your hands up! Oh, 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 oh. No hi ha diva que balla millor, i el cul de Shakira pot fer això. Canya, la canya, nyaca, la canya, la canya, nyaca, la canya, nyas, nyas. ja serem amb pluja, amb sol i nevant. Veurem tires cebres i algun elefant. Sempre que estem junts, el món no és tan gran. Si tens una família, et sents un gegant. I ara, Brasil ens espera. Vull ser com